Ah, sí? Per mi que m'han dit, no deixeu la porta oberta. La porta oberta de la tabac. I el Martí? No, sí. Ha anat a veure el foc. Vas anar a veure la vaqueta o vas anar a veure un gatet? El gatet, va. Ja la vaqueta ja li han ensenyat els pares i això. Què? Che, que t'ho estàs passant bé? Mira, aquí hi ha un altre. Vicenç. No, Vicenç no l'has tocat, no, tu. Vicenç rapitja, és més això. A mi no em fa res. Ensenya-li el fut. Anem a veure el fut? No mos faigues a fotos amb aquestes cames que portem tan malament, que sembla... És que vinc de l'hort, saps? És que vinc d'aquí baix. Anem a veure el gatet. Després anem a veure la vaca. Mira, vine. Crida el fut. Martí, on vas? On vas, Martí? Crida el fut. Bueno, jo vaig cap a desfer les maletes, ja vindràs, eh? Sí, ja el portaré. No et preocupis. A veure, fes allí de foto, jo vaig que maco que era ara. Com? Allí una foto, a veure. Ah. Espera, ja te surt. Crida el d'aquí, Anna, crida el fut. El Fu qui és? Li fa por. Oh, Però què és? Què és un... un gatet. Ah, un gatet. Fa por.